Alboraya ha tornat a ser protagonista de l'última edició de Fitur. Esta vegada perquè per primera volta la delegació encapçalada pel seu alcalde ha anat a replegar la distinció de la Q de qualitat de les platges espanyoles. Quan se diu Alboraya se diu xufa i se diu horchata, però este any hem vingut al Fitur perquè repleguem la Q de qualitat de les nostres platges. Hem passat tots els procediments de qualitat i este any passat, el 2018, ens han donat la Q de qualitat, anem a replegar-la. La qualitat de la platja està en consonància amb la qualitat dels servicis que s'ofereixen, però els veïns encara demanen més. S'han demanat els veïns que augmentem els xiringuitos i que augmentem la zona deportiva i que augmentem la zona d'oci. Per tant, estem contents perquè aquesta platja tan xula que tenim i tan bona que tenim va ser utilitzada per més veïns i per més visitants. D'un any enrere, les platges d'Alboraya estan oferint una oferta gastronòmica i esportiva que fa que molts veïns de València la visiten diàriament. Quan València passa la sèquia ja sabem que estem en Alboraya. Entonces, tenim la nostra Porça Playa, que ja sabeu que diem sempre la pequeña Venècia, Piccola Venècia, i tenim Patacona, que l'extensió d'arena que té i les possibilitats d'esports en la platja, des de balonvolea, no? Des del voleibol fins a surf, no? Tenim de tot, tenim de tot. Tot això ha convertit a les platges d'Alboraya en una zona d'estiu que està molt de moda. Hem tingut sort, l'any passat isquerem en el top 10 de les platges d'Espanya que trague el país, no? Per tant, a més, estem super de moda, super de moda.